Després que l'any passat pugéssim Sant Jeroni amb Rodamunt, aquest any vam decidir pujar al Matagalls. Físicament, crec que no va ser tan exigent com la de l'any passat, ni per als voluntaris ni per a mi. Sobretot perquè hi havia menys esglaons. No tot va ser perfecte. En el meu cas, anava relliscant de la cadira i em van haver de recol·locar unes quantes vegades. Però després de provar diferents maneres, vam trobar la solució i vam poder continuar sense problemes. Visca el treball en equip! I és que poder ser allà, gaudint del camí i del paisatge, no té preu. Al contrari que l'any passat, quan vam arribar al cim ens esperava un paisatge espectacular, poder contemplar aquelles vistes des d'allà dalt va ser, sens dubte, un dels millors moments del dia. També vam tenir molta sort amb el temps. No feia una calor excessiva i això va fer que la ruta fos molt més agradable per a tothom. Després de la baixada, vam anar a fer un mos i prendre alguna cosa a Viladrau, un poblet que queda ben a prop. Sortides com aquesta em recorden que la muntanya també hauria de ser per a tothom. Gràcies a Rodamunt i a totes les persones voluntàries que hi posen temps, esforç i il·lusió, per demostrar que junts es poden superar moltes barreres.